Bueno, hem presentat i aprovat dues mocions que creiem molt importants. La primera sobre les beques menjador, ja que moltes famílies ara mateix no han cobrat aquest ajut pels impagaments de la Generalitat de Catalunya i perquè cada cop hi ha uns criteris més restrictius que impedeixen a les famílies cobrar la beca menjador. I d'altra banda, una sobre donar suport als treballadors i treballadores de l'empresa Solvay, una empresa de la comarca que per una manca de voluntat de negociació del Ministeri d'Indústria estan perillant 2.000 llocs de treball a la comarca del Baix Llobregat. El pleno de hoy en el Ayuntamiento de Vilecans ha sido muy intenso, con muchos temas importantes como la protección de la bóveda Sales, y por nuestra parte también hemos presentado una moción, unas alegaciones al RON para incrementar las vías de participación ciudadana en la vida pública. No ha sido posible sacarlas adelante en este pleno, pero nos hemos comprometido con el equipo de gobierno en mejorar el reglamento de participación ciudadana y en los próximos meses nos pondremos a trabajar en ello para que todos los vecinos tengan opción de participar más activamente en la vida pública de Viladecans. Ha estat un ple carregat de mocions i contingut, del qual volem destacar la moció de beques menjador. Nosaltres podíem haver adoptat l'opció fàcil de votar a favor i tirar endavant, però creiem que per responsabilitat i coherència, com que no estàvem d'acord en el plantejament de la moció, ens havíem d'abstenir. Ara bé, ens oferim a negociar perquè sí, es pugui solucionar de forma pragmàtica aquest problema que afecta tanta mainada. Per altra banda, hem presentat la moció de la bòbila, que ha tingut un extens debat, però que finalment ens hem mantingut ferms perquè ens devíem a les associació de veïns i el fet que creiem que és urgent protegir la bòbila de Viladecans. Aquesta nit ha estat un ple apassionant perquè hem discutit del patrimoni industrial, hem discutit de com conservar el patrimoni, en aquest cas de la bòbila de Sales, i jo crec que aquí s'ha demostrat la voluntat de fer consens, la voluntat d'arribar a acords i sobretot la voluntat que hem després han fet de mantenir el poc patrimoni industrial que ens queda a la ciutat. Aviam, jo que més remarcaria és la disposició de tots els grups polítics de Viladecans per la conservació del patrimoni del mateix, que ha sigut una de les propostes d'Esquerra, i després també que els nostres amics d'Esquerra que afavoreixen la independència i es gasten els calés amb ambaixades no han sigut capaços de votar a les beques de menjador a favor. Viladecans se puede, hoy ha abierto el pleno a la gente. Hemos hecho todas las preguntas que vosotros nos habéis enviado. Si queréis enviarnos más preguntas, más quejas, en el correo viladecansesepuede@gmail.com. Nosotros seguimos trabajando para vosotros. I des de guanyem Viladecans Cap, aquest ple hem votat a favor de les beques menjador, a favor també de protegir el patrimoni industrial de Viladecans, a favor de la moció dels refugiats, o sigui, nosaltres estem, com sempre, al costat de la gent, de fer polítiques socials per a tothom, i ens sembla molt important aquest gir des de l'Ajuntament a fer política social. Estem sempre disposats al consens, al diàleg i a l'entesa per construir un Viladecans millor per a tothom.